Hola, Bip Bip, bon dia. Són les 9 i un minut o dos i avui és dia dijous 19 d'octubre. Vinga, anem a començar un nou programa d'aquesta peripè que faig cada matí. Bon dia, Catalunya! M'encanta en Jou! Ei, bones. Ei, bon dia i reverent fòria. Gràcies per reincidir cada dia aquí. Pràcticament cada dia. Gràcies. No sé què dec tenir, alguna cosa dec tenir. És pel físic, oi? És pel físic que entreu a veure'm. Ja ho sé que sí. Bé, en fi. Ara anem a posar una miqueta de música i seguim. Ei, bon dia al Julius Melendis. Com anem? Ja tenim la banda sonora. Ai, vinga, anem a veure a poc a poquet què ha passat a la vida. Hombre, en Pedro Nacle, també hi ha en Pedro Nacle. Pedro Nacle, des del seu taxi. I en Julius ens diu que va al gimnàs. En Julius és un home fornit. Avui estic molt cansat. Jo aniré al gimnàs després de treballar. A veure si veig bé el dia internacional que és avui, que no veig bé. Sant Joan, ai, no, el dia internacional no, el sant d'avui. El sant d'avui és Sant Joan de Brebeuf. Ei, bon dia, en Zang. Avui també és Sant Isaac Jogues, preveres jesuïtes. I també de 6 companys més, màrtirs, tots ells, no sé si són sants, però no els hi donen el nom. En fi, que es van morir al Canadà, pobra gent. També Sant Pau de la Creu, entre parèntesis diu Òbeda, 1694, Roma, 1775. Prevere fundador dels passionistes. Després diu CP, 1720. I després ens diu que és Sant Pere d'Alcàntara, que va viure entre 1499 i el 1562, prevere franciscà reformador. I també és Santa Laura, verge i màrtir. Va viure l'any 864 a Còrdoba. Uf, quanta penya. El refranyer popular ens diu: octubre humit, la boca... Ai, la boca. La fruita ha podrit. Octubre humit, la fruita ha podrit. Lo qual em recorda que tinc una poma des de fa una setmana a la motxilla. Vaig a veure si encara hi és. Vaig a veure. Octubre humit, la fruita ha podrit. A veure si encara hi és. Ai, verge. Ah, mira, està bé encara. Menys mal. Està bé, amics. Encara té bona pinta, això. Mira. Ai, va, després la menjaré. Que ara no tinc... Doncs ja està, gràcies a Déu. Després la passo per aigua. Després me la faig bullida. Següent cosa. Avui... El temps d'avui... Per la finestra sembla que fa bon dia,
Però se suposa que avui pot ser que plogui. Jo veig que sembla que faci bon dia, no veig mal dia. Però diu aquí, s'anuncien pluges per avui. Mínimes de 21 graus, màximes de 26 durant el dia d'avui. Demà s'espera que faci sol. No sé. A Tarragona també s'espera que faci com pluja. Mínimes de 19, màximes de 26 a Tarragona. A Lleida, mínimes de 15, màximes de 24. També se suposa que potser plou una mica, no molt. A Girona pot ser que plogui una mica més. Mínimes de 18, màximes de 27. Ja està. Arriba dijous, el primer temporal de la tardor, amb pluges, ventades i mala mar. És que estic flipant. Com pot ser dijous una altra vegada, de veritat? És que passen les setmanes que flipes. Les setmanes passen volant. Ei, bon dia, Antita Freda. Sí que fa calor, sí. Avui he dormit molt poc. Em sembla que no, ni 3 hores. No em trobo massa bé, no? Estic fatal. Bon dia, homes 10 i dones 10istes. Ahir vaig anar a dormir tard fent les portades dels vídeos. Com que havia fet diversos programes el dia abans, vaig estar-me un bon rato fent les portades dels vídeos i fent les descripcions, compartint-ho a xarxes socials, que també, clar, quan tinc temps de compartir a xarxes socials, el que he fet són les 2 del matí, a vegades, 3. I jo no sé si compartir les coses a les 3 del matí a les diferents xarxes socials serveix d'alguna cosa, perquè, clar, qui està mirant a les 3 del matí les xarxes socials, saps? Però bé. Mira, això és una de les coses que vaig estar fent ahir. Veus? Aquí, aquest és el que ens porta molt de temps. Perquè tot això realment és una plantilla i jo ho monto, però porta molt de temps igualment. Triar aquest ninot. Buscar les notes musicals que adornin aquí al voltant. Buscar una lletra. Bueno, aquesta lletra sempre la poso la mateixa, però... Després buscar un fondo que quedi bé. Aquí fer la llista de cançons. Això és un programa musical. Aquí doncs, vaig haver-me de mirar tot el programa, anar avançant i anar posant. A tal minut surt tal cançó, a tal minut surt l'altre. Betty Mi Ciego no, en aquest no surt. Després també vaig fer la portada del programa de l'Home Déu d'ahir, que era aquest. El programa de l'Home Déu d'ahir matí em va costar una mica, perquè és una portada bastant sòbria, però... És això el que em costa, que no siguin massa excessivament recarregades, com sempre les faig, i aquesta més o menys encara, que no hi hagi massa lletra. Dintre del que cap, això és un exercici de contenció per part meva. I després també vaig fer la portada d'aquest altre vídeo que vaig fer, especial Enric Bautista cantant Ai Dolors. Impressionant. No, allà no hi ha massa lletra, és poca lletra aquell. Aquell és poca lletra. Per mi, pel meu estàndard, és poca lletra, perquè mira un que té massa lletra. Aquest seria un exemple de massa lletra. Aquest és massa lletra, per mi. Això sí que és molta lletra. La mare del Tano... És que jo què sé. Jo crec que estic innovant. Jo crec que estic revolucionant el disseny. Però ja, això no ho sabrem fins que la història ho digui, no? D'aquí 50 anys és quan se'm reivindicarà. Diran, aquest tio era un avançat al seu temps. Mira, un altre exemple de massa lletra. Aquí déu-n'hi-do també. Però bé, almenys hi ha una gran foto meva somrient. Mireu que simpàtic, poques vegades em veureu tan content. I bé, ara sí, després d'aquestes fantàstiques portades... És que estic totalment entregat a la causa dels programes i les coses que faig. Cada dia. No fallo, eh? És que no fallo, eh? Ah, però estic preocupat perquè no estic ni tan sols en el top 50 català. Això em posa molt trist, amics. Si veus, veieu? Anem a veure. Estem baixant. No estic. El top 50 no estic. Jo normalment acostumava a estar... Doncs pues he caigut del top 50. Dec estar en el número 60. Oh, espera, que estic més avall. 69, ai, verge. Com ens hem de veure? En el 69 estic. Has pensat en mi, amb els cartells desplegables? Eh?
Què? Perdó? Ara no sé ben bé quina, què vol dir. Rellegeix. Aquí no hi ha massa lletra. Aquí no hi ha massa lletra? La mare del Tano. Has pensat en mi amb els cartells desplegables? Rellegeix. I diuen la Sílvia Bach, i un superporc i un Pere Mitjó en petit fent com de fullets, estil Ibáñez, amb el gat i el ratolí. Has pensat mai? Rellegeix en mi. No en mi, mai. O sigui, m'esteu marejant. No entenc res del que m'esteu dient. M'està a punt d'explotar el cervell. Atenció, amics, perquè les intel·ligències artificials han fet un gran avanç des de les últimes vegades que les hem fet servir. Jo flipo pepinos del que estan creant ara, Us vull ensenyar alguns dibuixos que m'han fet. A veure si us trobo. Espera, que ara no sé on estan, on han anat a parar. Creacions, aquí. A veure si estan tots. Com puc veure les creacions últimes? Bé, ho buscarem per un altre cantó. Que si has pensat mai en fer cartells que es despleguin per posar-li més lletres. Ah, vale, vale, ara sí ho entenc. Sí, sí, bueno, estaria bé, la veritat, però no sé ben bé com es fa això en digital. A veure, un segon, que estic buscant unes imatges que em vaig estar intentant que em fes superporcs i déu-n'hi-do el que va aconseguir. Mira, us ensenyo. Amb la descripció que li vaig dir de com era en Superporc, em va fer això. Això no ho ha fet una persona, ho ha fet la intel·ligència artificial. Amb una descripció, simplement. Aquí un altre. Aquest és estil tirant a Pixar, o potser s'assembla una miqueta més a la pel·lícula de Canta. Un altre. Aquí és en Superporc quan porta un temps sense anar al gimnàs. Un altre Superporc. Bé, li vaig dir que et posés el logo d'aquests colors i tal. A vegades li deia només que fes un Superporc amb un vestit blau. Però la capa li posa sense que li diguis. Normalment li posa, moltes vegades li posava un antifaç com aquest. Aquest sembla la Patrulla Canina Superporca. I l'antifaç, o com es digui això, la màscara, és una cosa que insisteix en posar ell. Jo sempre li dic que no la posi. Aquest és molt xulo. Aquest és molt xulo. Això podries pensar que ho ha fet una persona, però... Això és el que em va fer en Guillem, The Sexy Streamer. Això és la IA més... Dalí no sé què, que és inclosa a dintre de la pàgina de Bing de Microsoft i és totalment gratis. Aquest ho va fer en Guillem Will, me'l va fer per mi. Jo mai he aconseguit, per més que ho he intentat, mai he aconseguit que em faci una caricatura de mi, dient-li dibuixa en Jau Fible o dibuixa en Jau l'Streamer. Mai, mai, mai m'ho ha fet. No sé com ho va aconseguir en Guillem. Aquí, aquest Superporc mola masso. A més, m'ha sorprès. A més, vaig demanar que fes en Naziman, però, clar, no pots dir nazi, la paraula nazi està prohibida. Aleshores vaig haver de buscar un eufemisme, un soldat alemany, amb cara de porc. Sí, oi, és Porco Rosso, és Porco Rosso. És que copia totalment. La intel·ligència aquesta agafa i copia l'estil de dibuix d'altres dibuixants. Això és Porco Rosso, té 100%. A mi el que em va molar d'aquesta imatge és la SP... que ha creat aquí, aquest logo. És molt interessant, perquè si mireu, és una S, però es reconeix una S i es reconeix una P i estan unides i queda molt bé. Podrien ser també els dos forats del nas d'un porc. És molt bona idea de logo i li ha sortit a una IA. Passa que s'hauria de treballar una mica alguna cosa, però és bona idea. Aquest superporc amb el zombi porc és que és flipant. El trobo molt xulo. Aquest recorda dibuixos del Makoki o així. Aquest ja li vaig demanar que fos més underground. Aquest zombi porc és flipant. Li vaig demanar que fes el zombi porc. Mira quin dibuix. És que
Tu penses que això ho ha fet una intel·ligència artificial? Tu veus això ni se't passa pel cap que ho ha fet una màquina? Clar, és una barreja de dibuixos d'altres dibuixants, jo no ho sé, però és increïble. Sembla fet amb tinta xina. Doncs ho ha fet la ditjosa IA aquesta, el Dalí. Jo dic, els dibuixants ja no serviran de res. Aquest altre zombi porc, que sembla un estil més Ibáñez, aquest també és molt bo, dintre del que cap. És a dir, tampoc sembla fet per una intel·ligència artificial. Això sembla fet per un dibuixant. Això sembla fet per un tio que està estudiant a la JOS o alguna cosa així. O per un dibuixant bo. Té un estil així una miqueta Bruguera i tot. I aquí vaig començar a intentar fer nazimans, soldats alemanys amb cara de porc. I va sortir això. De moment el que passa és que jo el que no puc és... Després les empreses que utilitzen la IA agafen il·lustracions cutres que els agafen sempre. Sí, jo no ho entenc, perquè aquestes il·lustracions que m'ha tret aquest programa són millors que les que fan servir alguns, com els del cartell de Sitges aquell. O, bueno, un cartell que va córrer per Sitges ara fa poc. Doncs... El que passa és que jo no puc dir-li agafa aquest dibuix i ara fes que aquest mateix personatge estigui fent tal cosa. O estigui... Saps? No puc fer que repeteixi. No vaig anar a Sitges aquest any, no vaig poder. Però és a dir, si jo aconsegueixo un superport com ara aquest, el que no pot fer encara la IA, i quan pugui ja a la merda tots, és repetir exactament aquest personatge, que el faci en 3D, o sigui, en 360 graus, que el faci en diferents posicions, però que sempre sigui el mateix. Perquè tu, quan li tornes a demanar una escena, et farà un superport totalment diferent, aleatori. Ah, sí que pots? Dir-li que pots fer variacions? Vale, doncs així jo de moment això no ho sé fer, és més complicat. Aquí tenim aquest altre, que aquest és bastant graciós. Aquest és molt graciós. aquest realment és graciós, aquest personatge. I aquí tenim un superporc i mesclat amb un zombi porc. Que aquí m'ha donat idees, això. És curiós, perquè dona idees de... Fent experiments amb les IA et venen idees per les històries. És a dir, aquí és on estic d'acord que pot servir d'eina. Aquí, per exemple, que se'ns acut. Pues, tant pot ser que superporc es zombifiqui, que no és una idea que m'agradi, però sí que pot ser que el zombi porc es posi per algun motiu al vestit del superporc. Bueno, si les IA segueixen avançant, tranquils, que el còmic ja me'l farà ella. Jo només li diré com vull que sigui, li posaré el guió i... No, l'argument que tinc escrit, que això sí que ho tinc escrit, i ja m'ho farà. Per cert, són les 9:20 i encara no hem començat amb els dies internacionals ni res. Com a cosa curiosa us ensenyaré uns Spider-Mans que em va fer, que vaig dir-li que intentés fer un plagi d'Spider-Man, un home amb poders d'aranya que porta un vestit d'heroi amb un símbol d'aranya, però intentava que no s'assemblés a Spider-Man. Doncs la IA no hi havia manera, sempre treu a l'Spider-Man. És a dir, jo no li dic que em faci Spider-Man, jo li dic fes-me un heroi amb poder d'aranya. I em fa, doncs, directament, ella sola plagia l'Spider-Man. Aquest sí que és raro, és un home gran ja, vestit de Spider-Man. Aquest és estrany, però n'hi ha alguns prou curiosos. Veus? Aquest podria ser el més allunyat de Spider-Man. Aquest és Spider-Gay. Aquest també, déu-n'hi-do. Però sempre recorden a l'Spider-Man, encara que no vulguis. Tu li dius un superheroi aranya i sempre acaba semblant un plagi de Spider-Man. Aquí és totalment Peter Parker. I aquest podria ser Peter Parker de 2099, no sé. En fi, que aquest és Spider-Man amb cabell, podria ser japonès aquest. En fi, vaig divertir-me un rato amb això. Va, anem al gra. Anem al tema de les dies internacionals, vinga. Deixem-nos de xurrades. Avui és el Dia Internacional contra el Càncer de Mama, de les Catedrals i de la Resolució dels Conflictes.
Avui ens hem de posar un llacet de color rosa pel càncer de mama. Veus? Veus? Un llacet de color rosa. Espera, un momentet, anem a veure com està la cosa. Ens han deixat un vídeo, però em sembla que ja el vam veure l'any passat, aquest vídeo. Tinc la sensació que ja el vam veure. En fi, el tema del càncer de mama, el millor és prevenció, diagnòstic i tractament. Autoexploració de les mames, mamografia, ecomamari, biòpsies de les mames, en fi, en fi. Control mèdic anual amb el ginecòleg. El més important és un control mèdic anual, autoexploració mamària regularment. Si notes algun bulto o anomalia, anar ràpidament al metge, mantenir una bona alimentació sana i equilibrada, exercicis o alguna activitat física diària i evitar el consum de tabac i alcohol. Hòsties, el tabac i l'alcohol. És que és complicat, deixar totes aquestes coses. Bueno, jo no fumo, no he fumat mai, però, a veure, prendre alguna birra de tant en tant sí que la prenc. És tan greu prendre's alguna birra de tant en tant com fumar alguna vegada? No ho sé, és l'alcohol tan dolent? A veure. Ja qui diu allò que diuen d'una copeta de vi al dia sempre va bé. Jo he vist gent molt iaia que arriben a molt vells i es foten uns lingotassos que flipes, no? Clar que ja cada persona... Ja moltes cada persona té un cos i un aguant, no? Però bé, bon dia, món imaginari. Aquí diu, segons Medicina Plus, una pàgina d'informació de salut, beure una quantitat excessiva d'alcohol ho pot posar en risc la salut. Però clar, quina és la quantitat excessiva? Si vostè és un home menor de 65 anys que pren 15 copes o més a la setmana, o a vegades pren 5 copes o més a la mateixa vegada, i també si vostè és un home, hi ha una dona o un home més gran de 65 que pren 8 copes o més a la setmana, o sovint més de 4 copes a la vegada. Hòstia, és que complicat. Si un senyor que només menjava pomes es mor de càncer, diran que s'ha mort de menjar pomes. Ai, en Pedro Nacle parla amb saviesa. Problemes que dona l'alcohol. Sangrat de l'estómac o esòfag. És a dir, que et sagni l'estómac o l'esòfag. Hòstia, quina putada, no? El conducte a través del qual viatja el menjar, de la gola a l'estómac. Inflamació i danys al pàncreas. Mal al fetge, que pot acabar-te matant. Desnutrició. Càncer d'esòfag, fetge, colon, el cap i el coll. També càncer de pit i altres àrees. L'alcohol pot afectar a la vostra capacitat de raonament i judici cada vegada que beveu. Això també és veritat. Això és evident, és veritat, clar. Sensació de formigueig en braços i cames. Problemes amb les ereccions en els homes. Això no us els aixecarà. Gotejos d'orina o dificultat per fer pipi. A més, aquests problemes poden anar empitjorant. Tindreu problemes de son. Pot augmentar el risc de suïcidi. Mal rendiment a l'escola. Depressió, ansietat, baixa autoestima. Acabar en divorci. Accidents de cotxe. Suïcidi, joder. En fi, no beveu, no fumeu, amics. Ja està. Avui també és el Dia Internacional de les Catedrals, com acabo de dir. Que una catedral és un temple cristià que actua com a seu del bisbe de la diòcesi. La seu o càtedra episcopal es considera el lloc en el qual els bisbes presideixen a la comunitat cristiana per l'ensenyança de la mitologia de la fe i la doctrina de l'Església catòlica. El terme catedral ve de la paraula càtedra o seient del bisbe. Les catedrals tenen una funció eclesiàstica específica en la que realitzen els ritus litúrgics tals com la confirmació, ordenació sacerdotal, consagració real de monarques oficialitzats per un bisbe, etc, etc. L'arquitectura de les catedrals es caracteritza per edificacions complexes a gran escala, amb un disseny originari de les tradicions arquitectòniques paleocristianes i bla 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 bla. Algunes de les més boniques del món, la catedral de Notre Dame, la de Sant Basili a Moscou, la de Salisbury a Anglaterra, i què passa, que no n'hi ha aquí o què?
a qui ens diuen la de Sevilla, Espanya, i què, i la meva catedral, la catedral de Barcelona, on em van batejar. Hombre, per favor. Següent tema. El dia de la resolució de conflictes, també és avui. Aquest dia busca promoure la conscienciació sobre la mediació, l'arbitratge, la conciliació i altres mètodes creatius i pacífics de resoldre conflictes. Molt bé. Doncs fantàstic, fantàstic. Estic content. Són 2:15 gairebé de 10. Saltem a les notícies. No, espera, mirem un moment els famosos del dia. Qui fa anys avui? Ràpidament, 2 minuts. Els donarem 2 minuts als famosos, va. Que encara falten 2 minuts per 2:15. Avui han nascut un munt de famosos que són molt macos. Triarem un parell. Avui hagués fet anys Manolo Escobar, pobret, però ja es va morir. I hagués fet anys també amb Michael Gambon, però es va morir recentment. Així que només felicito a 2 famosos avui. I us dic ara qui són. Ja els tinc triats, així que no vaig a mirar ni qui més fa anys, perquè no tinc temps de més gent. Felicitem a John Lithgow. John Lithgow, actor, productor executiu americà, sobretot actor, 78 anys fa avui aquest bon home, que el coneixem per pel·lícules i sèries com, ara us ho dic, Coses de marcians, no sé com es deia en català o en castellà. I també, jo que sé, jo el recordo de moltíssimes pel·lícules com la dels Bigfoot i els Henderson. Bon dia, Cris Oliveta. L'última temporada de Dexter, bueno, una de les últimes temporades de Dexter, perdó, la quarta em sembla que era. No, tampoc era de les últimes, simplement era una de les més bones, volia dir. Ha fet pel·lícules amb en Brian De Palma com Impacte, ha fet pel·lícules com El món segons Garp o La força del carinyo, Els límits de la realitat, també. Footloose, és el pare avorrit. Les pel·lícules com 2010, Santa Claus el film, la de Bigfoot i els Henderson, que a mi m'agrada molt. És una pel·li molt simpàtica. És com Alf, però amb en Bigfoot. I moltes pel·lícules com En nom de Caín, Un bon home a Àfrica, la sèrie Frasier, també ha aparegut, Coses de marcians, una sèrie divertida, la pel·lícula de Don Quijote, any 2000, Shrek, Llámame Peter i altres pel·lícules més ha participat. I també L'origen del planeta de los simios també hi sortia. Jaume, tens algun horari fixe de programes de tarda o nit o els fas quan pots? Doncs una mica quan puc. Ara mateix no tinc un fixe. Se suposa que el fixe és... No, no hi ha un fixe, oi? El Cinejau pot ser que sigui més fixe de dijous a la nit. Però sempre pot ser, pot fallar també. Però Cinejau, en principi, hauria de ser dijous... Avui nit hauríem de fer Cinejau. Sí, però si hi ha alguna cosa que m'ho impedeix o alguna cosa, doncs no ho faria. Però en principi avui nit hauria d'haver-hi Cinejau. Avui n'hi haurà, en principi sí, n'hi hauria d'haver. Felicitem avui també... Ai, per cert, no sé si he dit quants anys feia en John Lithgow. He dit l'edat d'en John Lithgow? Espera't, és que ara no sé si he dit quants anys feia. Perquè si dic que el felicito i no dic quants anys fa... 78 anys fa en John Lithgow. Avui també fa anys en John Favreau. I no faig broma, no faig broma, és en John Favreau. Favreau, 57 anys, fa avui aquest bon home. Mireu-lo, aquí està. Mireu que molsut, mireu que molsut. Doncs aquest senyor és responsable en part de la sèrie del Mandalorian i en part també de l'èxit de Marvel amb el retorn amb Iron Man, per exemple, ell va ser el director. En fi, és molt, molt simpàtic en Jon Favreau. Va dirigir també una pel·lícula sobre un xef. Visca en Favreau! Va dirigir una pel·li que em va agradar força, d'un xef que era ell mateix. Molt simpàtica, també. I Visca en Filoni, també, sí. I això, doncs ha dirigit pel·lícules com Iron Man, capítols del Mandalorian, capítols del Sopranos, em sembla que també ha dirigit, o hi ha sortit, no estic segur. A veure, anem a veure exactament què ha fet aquest bon home. Surt a les pel·lis de Marvel... Ha fet alguna cosa que no m'agrada gaire, com el remake del Rei Lleó,
que dius, per què ho feies, això no feia falta, no calia. Però bé, també ha dirigit pel·lícules com Elf, que és boníssima, aquella pel·lícula d'en Will Ferrell, que és un elf de Nadal. També ha dirigit Zadura, una aventura especial. Zadura. Quina merda. Quina merda. La de l'elf és boníssima. Va dirigir, segons sembla, Cowboys i Aliens, que a mi m'agrada força aquesta pel·li, amb en Harrison Ford i en Daniel Craig. Molt simpàtica. El llibre de la selva, també. Sí, la del Rei Lleó, el remake aquell que van fer amb foto digital, allò era d'ell, sí. I la del llibre de la selva, també. Però també ha fet d'actor en moltíssimes pel·lícules mítiques, com Hoffa, surt a Batman Forever, surt a Seinfeld, amb capítols de Seinfeld, surt a Very Bad Things, surt a Deep Impact, a la sèrie de Sopranos, surt a Daredevil, surt a la sèrie amb Dickel, a la sèrie Monk, en fi, a moltes pel·lis de Marvel, fa veus també a les pel·lícules a les sèries de Star Wars, en fi, que treballa molt aquest bon home. Però va, ara sí, saltem al femer de les notícies. Són les 9:33 minuts. Visca Enterri Matalàs, admirador del nostre Nicolas Cage, que li va contestar un tuit. I abans també la Sílvia ha dit visca no sé qui més, que ara m'he perdut. Visca... A veure... Visca en Russell T. Davis. Aquest ja no sé qui és, ara no caic. Com esteu? Esteu bé? Com veieu el programa avui? Com en veieu? Doneu-me una puntuació del 0 al 10. Estic fent-ho bé, malament. En Julius se n'ha anat, no? No aguanta gaire del programa. Pateix. Em veu dormit. Biden no aconsegueix avanços diplomàtics en la seva visita a Israel. Molt bé, Biden. És evident que no t'enteres de res, de per on vas per la vida, tu. Per estar cansat, un 7. Terry Matalàs, eh? Terry Matalàs, que és un home que treballa picolín. Un 7 em doneu, hòsties, tio. Pues sou molt generosos, eh? Jo em veig a baix rendiment. Els països islàmics... Perdó. Els països islàmics condemnen a Israel moguts per el carrer àrab. Aquí l'estan liant, però bé, eh? Aquests tios... Què és l'anàlisi forense de fotografies i com ajuda a entendre les imatges de Gaza? Fixa't si tens el llistó alt, que baix rendiment és un 7. Són show numbers que agafen productes que estaven oblidats i els porten a l'èxit. En Terry Matalàs. Vaig estar veient una sèrie d'en Belisaro, aquell. Okay? Vaig estar veient El salt quàntic al canal de Showtime. Sky Showtime. Vaig estar veient El salt quàntic, però no, han fet una nova temporada amb actors moderns, però jo estic mirant l'antiga dels anys 89 i em sembla una joia magistral aquella sèrie, de veritat, em sembla magistral. Per mi ha envellit millor que la majoria de sèries dels anys 80. El salt quàntic, de veritat que em sembla de les millors sèries. És que la trobo magistral. No li veig ni una coma malament. I està a Sky Showtime i de veritat que em sembla una idea boníssima, unes històries boníssimes. I la música, els actors, tot està en estat de gràcia. Oh, vaja. Sí, és veritat, sempre acabava amb oh, vaja. Però l'estic veient en anglès. Clar, aleshores em perdo aquest doblatge català tan divertit. I res, a veure si trobo imatges de la pel·lícula. En anglès no me'n recordo què diu, la veritat. És curiós perquè realment la història de ciència-ficció i té un punt de tragèdia, té un punt una miqueta de drama, però clar, li posen un rotllo comèdia. Dóna la sensació de que, per com són els capítols després, la intro que té és massa comèdia. I a més la intro està plena d'espoilers de lo que passarà després. Es nota que és una mentalitat diferent. Aquí tenim aquest bon home. En Dean Stockwell ja va morir, no? No sé, aquest senyor, no sé quin aspecte deu tenir aquest actor, però la sèrie nova que estan fent ara,
Ara estan fent aquesta sèrie amb aquest noi, és un actor que sembla que és asiàtic i és el protagonista actual, que fa més o menys, li passa el mateix més o menys. En Bakula, a veure, Will Scott Bakula, però aquest home és parent de l'anterior actor? Es diu Will Scott Bakula. És parent d'ell? És el fill o què? Hòsties, estic flipant. És que es diu Bakula igual que ell. Ai, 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 que m'està agafant mal. No ho entenc, el que està passant. M'està agafant un salt quàntic cerebral. Sí, sí, Will Scott Bakula. I l'actor es deia... A veure com es deia. Bakula Quantum Leap. Bakula Quantum Leap. Scott Bakula era el protagonista. I aleshores, què passa? Que té un fill o què? El Scott Bakula encara és viu, eh? 69 anys té. I pot ser, a lo millor surt a la sèrie, perquè el leitmotiv de la sèrie era trobar-lo. És a dir, els personatges de la nova sèrie el que busquen és intentar trobar-lo en el doctor, que encara està desaparegut des de l'època que es va perdre. Aleshores, el que no sé és si té fills en Scott Bakula. Vaig a veure, perquè clar, si l'actor nou es diu Bakula també, és molt sospitós, no creieu? No ho sé, no ho acabo de desbrinar. Potser és una casualitat, que també seria molta casualitat, no? Els fills són Chesley Bakula, Owen Bakula, Will Bakula, Cody Bakula, per tant no quadra amb el nom de l'actor nou, que també es diu Bakula, però no és. Doncs res. Va, és igual, passem a les notícies. Que si no, avui no ens enterarem de res de la vida. Jo trobo molt dispers i que divagues massa amb la frivolitat de sempre. La Sílvia diu, sempre actuaven junts a un Star Trek, a Ensis, New Orleans, era una parella que funcionava tan bé que repetia en altres produccions que no tenien relació. Carambes. És veritat, va fer Star Trek aquest noi, no? Em Bakula? Pues m'agradaria... Sí, és que Star Trek és impossible posar-se al dia i veure totes les sèries. Si tu dius, soc un fan de Star Trek, vull veure tot el que ha fet Star Trek, és que tens feina, eh? Tens feina, però feina, eh? Israel permetrà l'arribada d'ajuda humanitària a Gaza per civils. Hòstia, que generosos, tu. Benzema, els germans musulmans i la psicosi d'atemptat perturben a França. Aragonès va al Senado a buscar més protagonisme de ERC a la investidura, diuen. Maragall ja va passar per aquí, diuen. Anticorrupció investiga una trama que esquitxa a l'exministre Montoro. Vinga, vinga, que l'esquitxi bé. Hòstia, us imagineu que esquitxen el Montoro aquest? Que a sobre era ministre d'Hisenda? Que ara el enganxin per corrupció? Ai, que meravellós. Com Higgins i Magnum eren una parella, oi? Home, no ho sé si eren una parella. Se m'està dormint la cama esquerra, amics, un momentet. Se m'està dormint. Ai, Déu meu, jo estic adormit, però la meva cama esquerra està pitjor. Ai, verge. Brussel·les denuncia la falta d'independència d'Adif. Adif Hitler. Adif Hitler, li podríem dir. En fi. El nebot de Belisario actua com agent McGee a N6. Dada estúpida. Bueno. La capa de gel de Groenlàndia patirà pèrdues abruptes, per cert, com anem de temps, si les temperatures superen els 2 graus. Està fatal tot, no, els titulars? El corredor d'hidrogen verd H2Met cobra impuls amb l'entrada de l'operador alemany OGE. Mira, no entès res d'aquest titular. És com no entendre res d'un titular. Els companys de Meryl Streep no podien creure el seu talent. Era gairebé irritantment perfecte, diuen. I això ho diuen a col·lació de que ha guanyat el premi Princesa d'Astúries. Era irritantment perfecta. La trobaven massa, massa bona actriu. És allò de dir, la puta repipi aquesta ve aquí ara la producció que estem fent i comença a interpretar bé. Hòstia santa, amb lo bé que estàvem, saps?
no cal que actuïs tan bé, cony. No li posis tantes ganes, que només és una pel·lícula, saps? Això és una entrevista que fan sobre el tema de la Meryl Streep. És interessant i me la llegiria, però no hi ha molt de temps aquest matí. Tinc l'estómac regulint avui. M'he aixecat amb l'estómac que dius ai, ai, ai. L'amor imaginari em diu una parella de protes ai la son. Sí, sí, ja ho entenia, però... 7 errors que et faran perdre diners a l'invertir. No cal, ja me'ls sé tots. Els influencers en el punt de mira. Consum investigarà si difonen publicitat enganyosa. Pues evidentment, són influencers. Què coi han de difondre? Si vols alguna cosa de cultura general, vés-te'n a mirar una altra cosa que no sigui un influencer, no? A veure, estira. És molt important estirar cada matí, però una cosa que està molt... mira, m'ho va dir un senyor que vaig anar a unes classes. El primer que has de fer a l'aixecar-te, diu, no és ni esmorzar ni polles. Va dir... t'has d'estirar. Estirar-te com un gat és el més important per la vida. T'aixeques i fas així i pim-pam, que et toquis els peus, no com ho he fet jo, sinó dret. I bueno, i altres estiraments és el millor per la vida. I en tanga, sí. És despullat o en tanga. Si pot ser, al balcó. Davant de la finestra. Sí, això per fer tai chi va molt bé, sí. Ai. Alguna cosa més? Anem a mirar altres titulars d'altres diaris. El punt avui, va. 9:45. Anem bé de temps avui, més o menys. Diu el punt avui, Netanyahu protegit per Biden. El president dels Estats Units defensa que l'horror a l'hospital va ser cosa dels palestins. És bastant poc creïble. Però bé. Diu que Israel accepta permetre l'entrada d'ajut humanitari a la franja des d'Egipte. Les protestes al món àrab compliquen la potencial ofensiva terrestre. És que és això. Iran ha insinuat que si segueixen xinxant s'hi ficaran. I hi ha altres que també han dit que s'hi posaran. Si aquests països es lien allà, bueno, allà sí que podran patir els d'Israel. Ahir vaig veure una entrevista molt, molt interessant perquè és com que et canvia una miqueta la visió o el punt de vista de tot aquest tema. Jo aquesta us la recomano, si no ho heu vist. Ho he retuitejat al Twitter. Està subtitulada amb intel·ligència artificial, amb la qual cosa no està a tope, de superben adaptada, però està bastant bé. Aquí està, mira, aquest home ho tuitejava ahir. Albert Botran Paisa. Jo ho tinc aquí republicat. I, clar, ho miraria, però és mitja hora. Però són 25 minuts d'entrevista, però la veritat és que em van passar volant. No hi ha un segon que no sembli que no sigui interessant. Està molt interessant. Estan entrevistant un canal anglès i entrevisten a aquest actor. És un actor, és un humorista... És un humorista egipci, que he estat veient coses d'ell i, la veritat, sembla un puto crac. És una miqueta una barreja entre... M'ha recordat alguna cosa a Robin Williams. Té un punt de Robin Williams i també fa programes tipus John Oliver, una miqueta, no sé. Aleshores, li estan preguntant amb ell que com ho veu tot aquest tema de la guerra i, clar, les respostes que dona és com que deixen tota l'estona en evidència el punt de vista occidental. I us deixo aquí en el chat, els que vulgueu, un enllaç per si voleu veure l'entrevista després. Per si voleu veure aquest tuit. Jo us recomano que ho mireu perquè està molt xulo. Ho miraríem aquí, però clar, segurament tindríem problemes amb el copyright. I
i segurament, bueno, mitja hora és molta, molta estona que no tenim. Però igualment, ja us dic, dura 25 minuts, però no es fan llargs, es fan interessants, es fan trepidants, inclús diria. I en certa manera, jo ja, a veure, a mi penso que estic amb... En fi, com sempre dic que aquí els que pringuen són el poble dels dos cantons, però evidentment hi ha una desproporció molt gran entre... És a dir, si mires les víctimes de cada cantó, és a dir, per cada israelià que hagi mort en aquesta guerra, no en aquesta d'ara, sinó des de que porten fent guerra, han mort 30 palestins. Vull dir, és una cosa així la diferència, no? Vull dir que està la cosa molt desproporcionada. I hi ha un moment en què aquest home diu una cosa en plan... Estan disparant peixos a una piscina i els hi molesten les esquitxades. I m'ha semblat bastant interessant. Però, bueno, no és això... El que fa és simplement està posant com un mirall davant de l'entrevistador i de la seva hipocresia, no? De la hipocresia de com ho veu Occident tot plegat. Si mireu l'entrevista, jo crec que us farà donar alguna volta de rosca al cervell. Però ja callo. Més coses. Són les 9:49 minuts. Les tendències del Twitter, a veure com estan. Ja que estem al Twitter, tenim en Paco Fiestas per aquí. Ah, mira, en Paco Fiestas li ha donat like a una publicació meva. Gràcies, Paco Fiestas. Jo en Paco Fiestas m'he perdut de qui era. Sé que era algú d'un capítol de Crims, però realment no el vaig veure. Aleshores, potser m'hauria de posar a veure els capítols de Crims i documentar-me de tot aquest fenomen, que me'l vaig perdre en el seu dia. Tendències. Gran Hermano VIP 180. Dia Mundial del Càncer de Mama. Feliç dijous. El rosa és més que un color. Matt Lyons, Piosic, Albert, Wolves 2023 i Hamas. Molt bé, nois. Alguna tendència que sigui interessant? Això no ho arregla ni Perry Mason, diu en Pedro Nacle. Sí. Ei, bon dia, Regi Sergi. Regi Sergi. El rei dels Sergis. Atenció, amics, en Joan Almirall del Twitter... Oi, en Vicky Báñez ens envia una subscripció de regal a l'Irreverenfòria. Bravo! Gràcies, Vicky Báñez. Avui en Vicky Báñez i jo havíem d'anar agafats de la mà a veure un concert, però al final no ha pogut ser. Aquí tenim aquest tuit d'en Joan Almirall. Mira què diu. L'exèrcit espanyol organitza a Viella una jura de bandera per la ciutadania. Vinga, doncs no trigueu a apuntar-vos-hi. És la primera que es fa a la demarcació de Lleida. De cap us vull cap allà a jurar la bandera espanyola. Vinga, que ens ho fan a Viella. Perquè estiguem més contents, tu. Ah, en Regi Sergi també li ha regalat una subscripció. Ah, gràcies, Vicky Báñez. Doncs ha fet dos regals de subscripcions, en Regi Sergi i en el de Llonces, i reverent fòria. Gràcies. I l'última, ara hi vaig. Com? L'última de què? Ah, que vas ara. Que vas ara a fer la bandera. Està aquí, et queda a prop de casa, no? Està aquí al costat, a Viella. És maco, Viella, eh? Bueno, era maco fins que han anat aquests a fer la jura de bandera. A partir d'ara ja no ho veig tan maco. Mira, en Santi, que és un noi que segueixo per Twitter, que fa els millors acudits de Twitter, és boníssim. Diu, banda musical que vol establir un estat islàmic palestí des dels terrats de l'Eixample. Stay Hamas. Bravo, Santi! En Santi, si el voleu seguir, el seu arroba és Pere Llufa. Tot el que es tuiteja és així de divertit. És un tio divertidíssim, de veritat, eh? Ostres, en Vicky Báñez encara reincideix en una altra subscripció i li ha regalat una subscripció a l'Arcami. Ostres, l'Arcami estava necessitat de subscripció, l'altre dia m'ho deia. L'Arcami m'ho deia l'altre dia en el CreaFest... després de pagar-me un Frankfurt que em va convidar,
després de convidar-me un Frankfurt a mi, en Zank i en JV, Jordi F, etc., va dir: aquest mes no tinc per la subscripció, però considera aquesta convidació de Frankfurt la meva subscripció d'aquest mes. Doncs mira, ara a més té la subscripció. És que el karma, és el karma. Quan fas bones accions... Aquí està, un aplaudiment per l'Arcami, que l'envia l'irreverent Fòria. I també un aplaudiment per tots plegats, vosaltres. Ai, amics, mireu, més tuits divertits d'en Santi. Difícilment serem independents quan encara la majoria de bars del país no saben fer cafès. És desesperant demanar un cafè i que t'omplin la tassa fins a vessar. O que te'l demanis curt i que siguin 3/4 de tassa. És desesperant. Amb això té raó, Mira, com es fan els cafès a Catalunya? Cafè espresso, ple fins dalt. Curt, meitat delegat d'això. Ristretto, re. Com els haurien de fer? Cafè espresso, meitat. Curt, menys de la meitat. I ristretto, re, una taqueta. Home, jo la veritat és que me'ls faig fins dalt, Me'ls faig rotllo cafè espresso català. Me'l faig fins a dalt, sí. Aquesta tasseta, petita, però, me la faig fins a dalt. Per què? Simplement perquè vull més quantitat de cafè per despertar-me. Ristretto és que no caga, sí. Com esteu amb aquestes subscripcions noves que estreneu avui? 9:54 minuts. I després en Santi diu: i si per un trist atzar et trobes en una cafeteria d'aquestes de nom modern, tipus Coffee Factory, Blue River, Your Mother is in the Kitchen, et trobes just el cas contrari, que et demanes un cafè i et porten l'equivalent a mig ristretto a preu de mig litre de tòner d'impressora. Això també és veritat. És veritat, també. Curt, diu, un nou fracàs. Això és un cafè curt i és llarg. Bueno, sembla que ja n'hagi begut una mica, Al final no quedarà ni el Tato a Twitter X, perquè l'Elon Musk vol cobrar un euro per usar les funcions bàsiques de X. És a dir, la nova idea de l'Elon Musk és cobrar a la gent que es facin el Twitter nou un euro per poder donar like. És que cada vegada pitjor, tu. A veure, mitjonets. Em poso els mitjonets. Jo vull reivindicar els cafès amb llet tamany XXL. Sí, doncs això sí, per això és rotllo Starbucks, no? A veure, amics, em poso les mitjonets i me'n vaig preparant. Avui em poso uns mitjonets poc glamurosos perquè no tinc previst anar enlloc. Avui vaig bastant tirat, Avui vaig bastant tirat a treballar. I com porteu Blue Sky? Jo estic en llista d'espera. Blue Sky... No sé què és Blue Sky. Vaig a mirar si tinc algun missatge. Un momentico. Sí, tinc dos missatges, però no són importants ara mateix. Bueno, vull dir que no són urgents. Sí, són importants, però no urgents. Regi Sergi... Blue Sky és el Twitter 2. Blue Sky... No era el Mastodon, el Twitter 2? Blue Sky és el de Facebook, sí. Jo no. Jo també dec estar en llista d'espera. Jo crec que vaig intentar entrar i no vaig poder. Quan vas a Europa, són tots així de grans, però a Espanya no entenc per què són tan repetits els que fem llets. Blue Sky és del creador de Twitter. Sí. Del creador de Twitter. Però no era de Facebook? Ai, Déu meu, quin lío. Ai, més coses... Ai, avui he somiat, aquesta nit he somiat amb les xinxes aquestes que estan dient que vindran a Barcelona. He somiat que em picava una xinxe i era bastant grossa, era una cosa així de grossa, que no són tan grosses les xinxes. Bon dia, Helen i Helen, m'estic posant les sabates. Ja me'n vaig gairebé, ja me n'he d'anar. Com estàs, guapa, formosa? Blue Sky a mi em sona com el nom d'un reproductor de Blu-ray o alguna cosa així. O un disco, que hi havia un disco abans que es deia Blue Sky, no? Ai, no sé.
Mira què diu en Santi. Si posessin impostos a l'heroïna, a l'Estat li quedaria un bon pico. És bo, eh? Jo no ho entenc com aquest home no és famós ja. El de Facebook és una encerrona que atempta contra el dret de protecció de dades de la Unió Europea. Ah. Ai, amics, me n'he d'anar. Faig una ride cap a un lloc millor. Helen, no he anat al gimnàs avui, que m'ho ha preguntat abans, no he anat al gimnàs. Ho sento, però no, avui no és el dia que em posaré fort, però potser després hi vaig. No descarto anar-hi després, perquè hi he d'anar. He d'anar a fer-hi una cosa, encara que sigui a pagar, però hi he d'anar. Tiki-taki 68, no? Sí, tiki-taki 68. Avui cinegeu a la nit, sí, avui cinegeu, a les 10 en principi, sí. Avui cinegeu, avui sí, programa de cinema, en principi no faltaré, no, a no ser que em passi alguna desgràcia o alguna obligació familiar. Vinga, una abraçada, fins després, un petonet a tothom i a tothom, i fins ara, ja està. Ens veiem al vespre, cinegeu, a les 10. Xau-xau. Anem a veure en Tiki-Taki què ens diu. A veure. Bon dia. Me'n vaig pitant a treballar. A treballar. Gràcies, Jau. Durament. Mira, rock and roll pel Jau. Carai, sí que em reben amb entusiasme. Signo de exclamación abierta. Jaufibla ha fet una raid amb 10 d'amics. Bon dia, me'n vaig pitant a treballar durament. Doncs moltes gràcies per la raid, Jau. Adéu. Món imaginari, bon dia. Que vagi bé el dia, Jau. I molt bé. Per cert, m'encanta el TikTok que tens amb l'Enric Bautista. Ah, sí? M'ha encantat. Felicitats. I moltes gràcies. Món imaginari, bon dia. Bon dia, gent que veniu del raid. Benvinguts al Tiki-Taki, al programa de futbol on no parlem de futbol. Walter Tiki, exacte, Josebi. Els que ens seguiu, fantàstic. Els que arribeu nous, sisplau, no us talleu, foteu-me un like, que és gratuït. I surten unes tonteries a la pantalla que...